L'Ajuntament de Cardedeu ha contractat 8 persones a través de plans d'ocupació a partir de pressupost municipal i subvencions. El contracte és per a 6 mesos i inclou períodes de formació obligatòria. Els beneficiaris són persones en situació d'atur que han esgotat la prestació o bé preceptores de la renda mínima d'inserció. Una d'aquestes persones està fent tasques d'auxiliar administrativa. Dos persones les hem dedicat a un agent cívic, una altra atenció a les persones, i els altres s'estan dedicant a donar-nos un cop de mà amb l'adequació de la caseta dels mestres per a una entitat i en algun altre treball més d'aquests així, més manuals, podríem dir. 5 operaris, doncs, que ara treballen a la Brigada d'Obres Municipal, formen part del projecte Treball i Formació, subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya i el Fons Social Europeu. Dins el mateix projecte, una 6ena persona ha estat contractada amb l'aportació també del Consell Comarcal. A través d'un projecte de col·laboració social s'ha contractat les altres 2 persones. Properament, l'Ajuntament té previst contractar més persones a través de plans d'ocupació gràcies a una subvenció de la Diputació de Barcelona. La cuerda había que levantarla 2 centímetros de allí. Sí.